Què tal? Molt bona nit des del pavelló municipal d'Almussafes. Avui l'equip d'Esport Bates s'ha arribat ací, s'ha destacat ací en este pavelló per a conèixer algo més d'un club de gimnàstica rítmica, que és un club dels més importants que avui té la comunitat valenciana. Cada vegada que fan una competició tenen la cistelleta plena de medalles. I avui hem volgut veure, vindre-s'hi, veure com treballa i també conèixer alguna cosa més. Ja tenim entre nosaltres el president d'este club, d'este meravellós club de gimnàstica rítmica, el senyor Modest Soria. Què tal, Modesto? Com estem? Molt bé, molt bé. Pues, molt agraït de veure-vos així. Li dic que dono l'enhorabona per aquest treball que està fent, sí, que s'ha fet en aquests 14 anys en este club. Sí, és. Moltíssimes gràcies. Ja. Pues el comencem ja de quan vas fundar, perquè avui m'ha dit que té 120 xiquetes així en el club, no? Sí, bueno, el club entre el que és l'escoleta, l'iniciació, la precompetició i la competició en si, compta al voltant de 120 gimnastes. Ja que treballar molt, no? Moltíssim, moltíssim. Més elles, evidentment, però des de fora també han de fer que elles puguen. Les tècniques treballen i vostè és el que treballa per a que el club funcione. Evidentment, jo i la junta directiva, que és el que regim que aquest club pugui anar endavant. Sí. I també és membre de la Federació de Gimnàstica de la Comunitat Valenciana. Sóc el delegat de València i estic, evidentment, de la junta directiva de la Federació de Gimnàstica de la Comunitat. Es pot compartir tot? Sí, no te lleva més hores, diguem, el que és el club, que és més feina a peu de batalla, que, diguem, el que és la federació, perquè allí també n'hi ha persones responsables, com és la Secretaria General, com és el president d'Autonòmica, que són, diguem, les que encapçalen i ho porten. Un club que necessitarà també pues, tindre uns ingressos econòmics per aportar tot el que és al voltant del club, no? El club, evidentment, se rig per el que són les quotes de socis o gimnastes. Són diners, el que falta són prou diners. I, evidentment, per subvencions i ajudes a sponsors que també anem demanant per les prendes esportives. S'han de manejar, com hem dit abans, amb un to perquè arribi tot a bon terme. També està l'Ajuntament del costat, o no? Per supostíssim, quan t'ha dit lo de les subvencions, l'Ajuntament d'Almussafes pues, dona unes subvencions ordinàries que tu li presentes de projecte anual i te'l valoren i tal, i vamos, és una ajuda prou important. Independentment d'això, n'hi ha subvencions extraordinàries que per a cada campionat d'Espanya, que per sort estem acudint a molts, pues, també es dona una ajudeta, perquè nosaltres hem de pagar a tècnics pues, els viatges, el manteniment, dietes, allotjament, en fi. Que tot costa diners, no? Sí, així ho tens. I tot és menys a perdre, si no tens unes ajudes, difícilment podries a vegades acollir a aquests campionats, no? Seria pràcticament impossible, seria sangrar un poc massa els pares d'aquestes xiquetes que ja fan front a les seues quotes, i seria sangrar-los una miqueta massa. Col·laboren els pares de les xiquetes amb el que és el club en si? Sí, per supost. O sigui, ací en Almussafes tenim, fem un muntó de campionats provincials, autonòmics i tal, i qui ho munta sempre pues, són els pares de les xiquetes, dirigeix per la junta directiva, però són ells els que arrimen el muscle i fan que vagi tot endavant. Quan un club té 150 xiquetes com té el que tu representes, vol dir que es treballa bé? Es treballa i molt. En aquest present moment la junta directiva la tinc reunida perquè estem mirant uns assumptes de subvencions, de justificacions, de tal. Després, bueno, i també, evidentment, quantes xiquetes, la quantitat que tenim, això pues, també ve avalat per uns resultats esportius que anem tinguent any rere any. I aquests resultats esportius venen donats perquè també es treballa bé dins del tapís. Aquests resultats positius que heu fet al llarg de la temporada en diverses competicions són els que fan que les xiquetes vagin cresquent del club, no? Per supostíssim. Ja dic, nosaltres al voltant de 14 anys que portem
pràcticament quasi tots els anys hem anat a nacionals, hem anat als campionats d'Espanya. Algun, evidentment, no hem passat, però la majoria hem estat ahir. I això, doncs, te dones a conèixer a nivell nacional. El club Cega de Musafes ja és conegut i respectat a nivell nacional. I això també implica que així la comunitat en València el coneguen, tinga un respecte, tinga un nom, i que les xiquetes diuen, xe, doncs, ahir pareix que treballen bé, vull que anar a fer la gimnàstica a aquest club. El nom és el més important, aquesta escala, no? Perquè la gent del carrer, del poble, que diga, bueno, si hi ha tantes xiquetes competits bé, s'assomen, s'apunten, i el club, això, és beneficiat de tot això. Per supost, el tindré. Encara que clar, si n'hi ha una quantitat de tècnics, tampoc és bo agafar més xiquetes de les que els tècnics puguen abarcar. Perquè puguen treballar bé n'hi ha que treballar a gust, n'hi ha que treballar bé. Tampoc és agarrar a tot el que vinga, Dic que les tècniques... Sense despreciar a ningú. No. Ara n'hi ha 8, no? Pues cada una tindrà... serà responsable d'una sèrie d'alumnes. Ho tenim dividit més o menys per nivells. Per nivells. Com hem dit, està escoleta, iniciació, i pues, cada tècnic se fa càrrec de nivells, està a nivell elit, diguem. Quan s'arriba a un campió nacional, la federació ajuda el club a que vagi a aquest campionat, o la federació no ajuda a que... No. La participació, per exemple, del club? No, ajudes federatives, en realitat, als clubs no en dona. Em sembla que n'hi ha al voltant de quasi 4.000 llicències de gimnastes a la comunitat valenciana. Vamos, si tinguem que ajudar, o sigui, tu vas a un campionat d'Espanya i a lo millor de la comunitat en van 200. No sé, seria quasi que arruïnar aquesta federació. No, però no. Anem a deixar-ho estar bé. Que anar ajudant a... Anem a deixar-ho i no l'arruïnem. A cada club, sí. Anem a deixar-la i no l'arruïnem perquè... Home, hi ha federacions que sí que apoyen, però també tindran uns recursos millors que té aquestes federacions. O que tenen menys llicències, menys gent que ajudar. A més, tenen... La federació sí que ajuda i me costa que guanya, ha donat unes beques, però per a competicions europees. Ah. Quan eixen a competir a europeus, mundials, això ja l'espanyola, sí que me costa que ha donat beques a algunes xinastes que han anat a competir. Hi ha una possibilitat d'alguna xiqueta d'este club que pugui anar amb un europeu? Hi ha possibilitat, no, és que ja és un fet, ja ha passat. Tenim una gimnasta, que és Patricia Pérez, que és del club, bueno, ara està en la selecció espanyola, de conjunts, júnior, ara passarà a sènior, i ella ja ha competit en un campionat d'Europa on tingué pòdium, i també ha competit a un mundial on quedaren quintes classificades, que és un lloc immillorable, vamos, inesperat. Quan parles d'això, de ser ompli, no? S'ompli uno que tindre una esportista xina, una gimnàstica xina, que sigui del club, que tu representes. Així és. També, precisament el proper dissabte, el dia 14, dos gimnastes que ara estan entrenant van al centre d'alt rendiment de Madrid, al CAR, residència Blume, que van a fer-li un seguiment, unes proves, per una possible inserció en un futur a este conjunt júnior de la selecció espanyola. I què és, que van a Borrolès? Correcte, les criden. Tenen que anar al CAR de Madrid i allí van a fer-li proves, el que ells consideren oportú, i però se'n tornen, més avant ja igual les criden o no, en fi. Qui ho comunica a l'espanyola? La valenciana, no? Això la Real Federació Espanyola de Gimnàstica ho comunica a la comunitat valenciana, a la Federació de Gimnàstica de la Comunitat Valenciana, i ella és qui transmetix al club en particular, o a l'entrenadora que les porta. També hi ha possibilitats que es quedaran allà, no? Esperem i desitgem que siga pa bé, aquestes proves, i que vaig a la cosa. Bé pa tots, pa les xiquetes i pel club, en este cas. Per supostíssim. Sobretot el que volem és que les xiquetes arriben on elles volen, ja que la meta a vegades se la tinguem molt alta, però això és bo perquè vagin treballant i que vagin fent per arribar al seu somni, el seu somni estar en la... Quina és la competició que més a gust s'ha quedat
el president, Modesto Soria, de totes les que hem fet. A gust, bueno, a gust pràcticament en totes, jo, mentre s'acabi bé la competició, ja no per resultats esportius, mentre s'acabi bé la competició, m'agrada veure les xiquetes satisfetes, que a vegades van ser unes expectatives i no són tals, però jo veure-les així, en un somriure, contentes, abraçar la seva entrenadora, això me dona a mi ja la competició, l'alegria de la competició. Prou. La satisfacció és la exacte, competició, exacte, no? Exacte, exacte. Uno pot guanyar, pot perdre, però si n'hi ha medalla, no n'hi ha medalla, o... En fi, això és... Però en que poquetes competicions, Modest, no veus este club del Musafes en alguna medalla penjar? En que poquetes? Pues, bueno, en realitat sí, o sigui, estem... obtinguent bons resultats, estem arribant pujant als pòdiums, a molts pòdiums, tant a provincials, autonòmics, com nacionals, perquè l'altre dia estava mirant així una xiqueta de 10 anys que ja ha anat a 7 nacionals i s'han dut 4 pòdiums. Estem parlant d'una xiqueta de 10 anys, eh? 7 campionats d'Espanya. 7 campionats d'Espanya. O sigui, el campionat d'Espanya és que no... O sigui, sí, el campionat d'Espanya està l'individual, està el de conjunt, o sigui que un any se'n fan dos, no vull dir... Aquesta xiqueta en 3 anys començarà a un nacional, ho estic tenint, no? Una facilitat que el que estic a mirar-vos dirà, no, bueno... Això ho he volgut aclarir, no? Continua, continua. No, ho he volgut aclarir, no, perquè n'hi ha temporada individual, n'hi ha temporada de conjunts, i la xiqueta ha fet tant la individual com la de conjunts, sí. Són dos nacionals en un mateix any. Però hasta seguent de Xina... Hasta seguent de Xina és molt, és molt, i altament satisfactori, per supost. I quan se comença la temporada, perquè es dic que sols descansen 15 dies, o 20... O 20 dies sí, concretament, així, el CEGA del Musafes para 15 dies en juliol, que tenim les festes locals, les festes del poble, i també 15 dies en agost, que evidentment també se mereixen llegir els seus pares, pues, una temporadeta de vacances i xups. Es marca un objectiu i un projecte, penseu, en un any? Bueno, objectius és, evidentment, pues, que els conjunts o els individuals puguen arribar al seu meta, que és el nacional, el campionat d'Espanya. Després, si tenen medalla o no, és igual. Que puguen arribar, tenen una fase provincial, tenen una fase autonòmica, que passen aquestes dues fases i que entren al nacional, i prou, després el nacional ja veurem. Ja veurem. El que daria satisfet, Gerícia. Per supostíssim. En aquestes... Per supostíssim. Sí, sí, sí. Les xiquetes, perquè ja tenim un xiquet, sí, que s'oblidava sí, de preguntar-te. Un xiquet practicant aquestes portes en el club. En la comunitat n'hi ha molts més, n'hi ha en diversos clubs. No massa. Seria bonic que en tinguérem. M'havies dit que hi havia competicions ja, que sí, eren masculines. Sí, sí, tenen la seva fase provincial, la seva fase autonòmica, i tenen la seva fase nacional, ja és xicons. Ja n'hi ha gimnàstica rítmica masculina, per sort, i ja tenen la seva fase nacional. Va amunt, va bé. És el millor que podia ser, no? Que, sí. Que donar oportunitats a tot xiquet. Correctament, inclús ara s'està un poc peleant des d'alguns clubs a que els conjunts que es fan, són 5 gimnastes, que puguen ser també mixtos. És una cosa que s'està batallant una miqueta. I el més important d'això és que una formació i una educació i després hi ha la competició, no? Tenim que passar aquestes tres barreres perquè és que format una xiqueta o un xiquet, en aquest cas. Així és. I aquest és un esport on, bueno, està mirant tot, dediquen moltes hores a xiquetes, on en veritat s'ensenyen molt el companyerisme, la disciplina, el saber estar, en fi, jo crec que independentment de l'aspecte físic, de lo físicament, també s'ensenyen més coses internes. He vist, Modest, que quan parla la tècnica no, estan atentes i no li contesten ni diuen sols, estan mirant el que es mana la tècnica. És que, evidentment, la disciplina, pues, n'hi ha que tindre-la, perquè n'hi ha moltes xiquetes, i si en un conjunt de 5 xiquetes, potser una no presta l'atenció adequada, el conjunt no és res. Claro, ser en conjunt, entonces, no deixa treballar a l'altre. Exactament, són un bloc. I per ahir el companyerisme que entre elles se crea i moltíssimes coses més. Individual i és altra cosa, perquè individual... però bueno, no, la disciplina existeix i elles estan... ni compleixen el que les entrenadores li... Estàs parlant que entrenen pràcticament tota la setmana a treballar, este sí, club. Sí, elles de dilluns a inclús dissabte entrenen i el dissabte que no entrenen és perquè tenen competició.
que inclús algunes competicions són diumenge, per tema de fetges i de tal. I jo crec que poden entrenar molt bé, de 15 a 20 hores setmanals, des de xiquetes, privant-se del ser xiqueta, del xoc, i fent front, perquè normalment una gimnasta no és que tragava les notes. Normalment, qualsevol gimnasta, notes està a un nivell elevat. Vol dir que aquest esport, pues, també mentalment, la xiqueta està perfecta per treure bones notes en les classes. Sí. A pesar de que estan moltes hores així, però... Sí, per la regla general és així el tema. Això és molt important per a una esportista, no? Uh-huh. Si alguna vegada algun pare, alguna mare ens ha dit no, esta gimnasta va deixar de fer gimnàstica perquè vull que traga millors notes. I ja li hem aconsellat dir que per deixar-se la gimnàstica no millorarà les notes. No. Busca altra cosa, però per això segur que no és. I en aquest moment doncs és la tècnica és la que li parla en el pare o en la mare i li diu per això no va estudiar més i va treure millor nota. El cos tècnic doncs és la que orienta a la mare. El pare comunica al cos tècnic i la seva decisió. Perquè en aquest cas les tècniques tenen que fer de mare, de tècniques sí, i psicòlogues, de psicòlegues i de tot. Sí. Perquè són gent molt bé, que està molt preparada actualment. Una tècnica d'aquesta està molt bé. Sí, evidentment, ells tenen els seus cursos, els seus nivells. Nosaltres de les 7 que tenim, perquè l'altre és un professor de dansa i ballet, 4 d'elles tenen el nivell nacional, o sigui, són 3 cursos, i 2 a nivell provincial i em sembla que un a nivell autonòmic, o sigui que totes tenen, tan titulats, però la Real Federació Espanyola de Gimnàstica. Per això dic que estan superpreparades aquestes tècniques per a treballar en les xiquetes. Perquè ha evolucionat molt això. Antes, un tècnic igual de qualsevol esport no era titulat. Avui, pràcticament, tots els tècnics, en tots els esports, pràcticament el 80% de tots titulats i preparats. El 80% i, bueno, si se busca que sigui el 100%. Sí. Se busca que sigui però el 100%. Això arribarà perquè això... En el sentit de que també en activitats extraescolars i d'això, doncs, la federació també vol ja no clavar mà, sinó aconsellar que qui dona l'activitat extraescolar de gimnàstica rítmica, que està en molts col·les, també tingui aquesta titulació, que també sàpiga de què està fent. Sí. Les federacions són les primeres que estan damunt per a que això es complisca perquè el tècnic estigui titulat. Així és. Les federacions en tots els diferents esports proposen encara que algun club se'n salti alguna, no? Però com en totes les coses. Això no se pot però evitar. Avui la federació, jo parlo de futbol, el que no té títol se senta en un banquillo que porta un equip de xiquets. Que penso jo que quan més falta fa i més titulada fa falta és quan estan en formació, que és, correcte, que és correcte. Quan el xiquet necessita tant, una preparació. No? D'un esport de base. Estem parlant de moltes xiquetes, a més, 90% menor d'edat, totes elles. Sí. I és una cosa que se té que cuidar moltíssim. Avui sí, avui conforme tot el dia que cuidar això molt. Així és. I quantes competicions sol participar el club a l'any? Per damunt. Sí que és un compte molt alt perquè estem pràcticament, al sentit de tantes xiquetes, estem en quasi tots els nivells. I nivells, doncs, des del nivell interclubs, que té 2 fases, després nivell federació, que nivell federació té, diguem, iniciació, mitjà i avançat, també portem en quasi tots els nivells, després està el base, que és té la fase nacional, és el base, la copa i l'absolut, i en canvi en deixaria potser algun, com per exemple la fase Iberdrola que farem així, sí. La fase Iberdrola, ahir també tinguem equip, començarem la fase Iberdrola, el que passa que no arribarem a finals. Però bueno, moltíssimes. Però l'organització... Quasi tots els caps de setmana estem liats. Per el que dius tu, és el torneig de Iberdrola va ser un èxit. Sí. No estaguereu. De participació i d'organització. Sí. Estaguerem, participant de la Federació de Gimnàstica i la Comunitat Valenciana també estaguer organitzat això, evidentment, perquè ho farem així en la comunitat, així en el Musafers. La Federació Espanyola està aquí present també i l'aforo va ser complet. Sembla que era xicotet l'aforo, no? Tinguem que muntar una grada
a banda de les que tenim extraïbles, una altra grada de banda a banda de pavelló, per a que cap era i estava pleníssim. I això era perquè era la fase final. En aquesta fase final, la normativa deixa fitxar estrangeres i teníem així gimnastes rússies de primera línia, búlgares, romanes, o sigui, tinguérem així un espectacle meravellós. Més a més, estigué la selecció júnior, on està la nostra Patrícia, sí. La selecció júnior va fer una exhibició, i la selecció individual júnior, que també està que sí. Això va atraure també moltíssima gent. Un èxit total. Es va quedar curtet el pavelló, vol dir que va ser sí. Un èxit. Sí, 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 per supost. Era organització i en competició en tot. Sí, sí, sí. Però això li dona una talla i molt bona al club. Sí, jo penso que sí. De fet, el Musafes organitza prou fases provincials i autonòmiques, tant sigui individual com sigui de conjunts. I, vamos, jo, tot el món que parla li agrada vindre al Musafes, li agrada estar en este pavelló i li agrada com ho fem, com ho organitzem. I la gent acudeix a veure aquestes competicions, no? Per supostíssim. Així, competició que fem, s'ompli la grada contínuament. Podríem parlar d'una pròxima o no hi ha... O no tenim dades per a parlar d'una? Pròxima, doncs, pues, no ho descarte per res del món, evidentment. Segur que en farem alguna, perquè en algun nivell o d'això volem... Perdó, però això ja es parlarà a lo millor de finals de febrer, principi de març. Pues estarem pendents de tot el que faig. No sé si de tot el que hem parlat m'ha deixat algo en el tinter que vulguis contar-me. Bueno, pues, no sé, evidentment vos avisarem el pròxim event que tinguem ací perquè sigueu testics de lo que vos he dit. Bueno, simplement també hem recalcat l'ajuda que tenim de l'Ajuntament del Musafes, independentment de les subvencions que ens dona, doncs també tots els mitjos que ens facilita, que són molts, l'ampli d'horari que ens dona per entrenament, encara que sempre necessitem més, perquè aquestes xiquetes no pararien els tècnics, doncs. I, bueno, a partir d'això, doncs, hi ha res. Espero que Toni González i Pau Boig vegui el programa i que escolti a... Sí, ho veuran. Escolti a... I estan sabedors. A bona sòria de lo que ell demana i lo que està fent per este club. Estan sabedors de les necessitats que tenim. Encara, sí. I també estan sabedors que estem agraïts en tot el que mos facilitem. I també és un club que porta per tot arreu, per tot Espanya. Correcte, sí. El nom del Musafes, que això per al poble és molt important. En este cas, és representant del poble, l'Ajuntament. Així és, sí senyor. Pues, Modest, ha sigut un plaer estar este ratet parlant. El plaer ha sigut meu. En tu, sobre el tema este, saps que així tens el club de gimnàstica rítmica, té les portes obertes en esta casa. Moltíssimes gràcies. Per tot allò que vulguis. Enhorabona per el teu treball. Per difundir el club i este esport, evidentment. A tu, per haver-nos atès i haver-nos així atès en aquesta llibertat que hem tingut en nosaltres. Molt bé. Ha sigut un plaer. Moltíssimes gràcies. Bueno, hem conegut alguna cosa més del que és este club i no ha sigut poquet de la mà del seu president Modesto Soria. Nosaltres en uns moments tindrem una tècnica i coneixerem alguna cosa més de la tècnica de la gimnàstica rítmica.
Escolti, no és fàcil, des del pavelló municipal d'Almussafes, coneguent algo més del que és este club de gimnàstica rítmica. Havien parlat abans en el seu president i ara tenim que parlar de coses tècniques. Per això tenim entre nosaltres a una tècnica i coordinadora d'aquest club de gimnàstica rítmica, Raquel Soria. Què tal? Bona estrada, molt bé. Pues tècnicament tu t'encarregues de coordinar. Exacte, de totes les entrenadores un poquet i el que és les activitats, o la distribució dels tapissos, un poquet el que és l'entrenament. Cada tècnic és responsable d'un grup, però n'hi ha que fer un poquet a voltes d'equip per a poder-se coordinar, perquè són moltes xiquetes. Estem parlant d'unes 120 xiquetes que estan. Exacte. No és fàcil. No és fàcil, Raquel. No, gens. I més de xiquetes, xicotetes. Ja entenen quan vosaltres les tècniques ensenyeu, ells comprenen el que vosaltres voleu ensenyar o costa? A veure, cada edat té la seva comprensió. Dels més xicotetes? Dels més xicotetes, doncs n'hi ha que fer un poquet més xuant, n'hi ha que... perquè és un deport molt disciplinat, que té molta disciplina, n'hi ha que és molt de repetir, moltes hores, per tant, en les xicotetes n'hi ha que ser com un poquet primer s'inicia com a xoc. Després, conforme van fent-se majors i avançaven que si volen aconseguir coses han de treballar, doncs ja quasi van a soletes. O sigui, entenen el que implica les hores i les repeticions i el per què. Quan te'n comença la formació? A veure, en principi nosaltres sí comencem a tindre xiquetes a partir de 4 anyets, però és més a nivell psicomotriu, un poquet per a que coneguen un poquet l'esport. Però després ja comences ja les tècniques, no? Exacte. En principi, a nivell federatiu, pues, se competís a partir, crec jo, dels 7 anyets. Sí que sé que hi ha un nivell interclubs, que no és federatiu, que en principi, pues, des que s'aprenen el ball, poden eixir a ballar. I els 7 anyets ja saben elles que van a competir? Sí, jo crec que s'ho agarren més com a un ball o com a xoc que el que és la competició. N'hi ha de tot, n'hi ha qui té les idees molt clares des del principi i n'hi ha qui de primeres és com un xoc i... Això porto ja una xiqueta de bunt, no? Diuen que porto de bunt ja quan t'arribes ahir. I és molt complicat treballar amb aquesta gent perquè has de fer de mare, de tutora, de tècnica... Exacte, tant de xiquetes com de majors. Cada edat té el seu. I com ho portes? Bé? Bé, bé perquè m'agrada. Ja que saber adaptar-se, intentar comprendre cada situació i cada, doncs, perquè tenen els col·les, els estudis, per tant, són moltes hores d'entrenament, hi ha vegades que ix, hi ha vegades que no ix, la frustració també tenen que saber manejar-la, que no, perquè no te isca no significa que no te puga eixir, simplement has de continuar intentant-ho i això, doncs, quan ho entenen, te sents molt contenta i molt orgullosa de... T'has d'anar a contar com era possible. Ho ha aconseguit, no? Exacte. Quedes satisfeix d'haver dit, ho ha aconseguit el que jo volia, no? I una troba... Quins són els valors que té el club en este club, Raquel? Els valors? Sí. A veure, doncs... Perquè cada un té uns valors, no? En principi és la unió. O sigui, nosaltres sempre diguem que totes som una, totes tots som una. Som un equip, s'ha de treballar en equip, n'hi ha que... Lo important, hi ha una frase que diu que si vols caminar a plegar llum ves a soles i si vols aconseguir coses ves en equip. I és el que feu vosaltres, anar en equip, no? Primordialment que lo important és treballar en equip, encara que este deporte treballi individual i de conjunt, però encara que isca una xiqueta individualment, darrere n'hi ha un gran equip, tant de companyeres que l'han animat quan no han pogut, no l'ha eixit bé l'entrenament, com un tècnic responsable, com uns papis. Quina diferència en conjunt a individual? Parla per la gimnasta. Per la gimnasta. A veure, individualment està ella treballant, el seu dia a dia està ella soletes, repetint els seus treballs. Elles sempre diuen que individualment la que falla és una i se sent mal en una. En conjunt estàs treballant en equip. Són cinc les que hice. Tenen que saber que si hi ha un fallo, és el fallo de totes, que és complicat també fer-ho entendre, que quan se guanya totes, el dia a dia, com són cinc ments diferents, hi ha dies que estan totes concentrades... Entonces és més complicat el cinc, no? Perquè si alguna cosa és mal, doncs tots
tots la van fer mal, no? Entonces es miren tots mal, no? El quince individual, pues, ha encertat o no, és el responsable uno, no? Sí. I això és molt, complicat. Quantes hores dediques al club al dia o setmanal al dia, per exemple? Perquè el setmanal serà una carreta, no? A veure, en principi nosaltres entrenem de 4 a 9 de la nit. Tenim dos grups i de dilluns a divendres i dissabtes de matí. A no ser que n'hi hagi concentració o n'hi hagi algo que ens exigisca un poquet més, però això és pràcticament l'horari que fem. I evidentment les feines que fem en casa, tot tècnic, pues, buscar músiques, el treball burocràtic que du darrere, de fer llistes, de fer inscripcions... Per tant, és una barbaritat d'hores. A part de les hores que faràs, sí, en casa també tens que treballar. També. Però ens agrada, eh? I això ha de ser devoció. Però quan t'arribes a una competició i veus que puja un alumne teu i es penja la medalla, pues te s'obvia tot el que has fet, tot el treball que has fet i totes les hores que has fet. Exacte, i sobretot si està satisfeta i està feliç i hem aconseguit algun repte que sempre durant la temporada algun repte a aconseguir. Bé que siga beneficiat per la medalla o simplement per aconseguir-lo. Quina és la competició que més satisfactòria has eixit? Que he eixit? Ai, al llarg de... n'hi ha moltes i cada una té el seu. No sabria dir ara una en concret, perquè bé, perquè potser una gimnasta és el seu primer campionat i l'així de meravella està satisfeta, o bé perquè potser una gimnasta du, com tenim gimnastes que tenen 22 anys, que les veus competir i t'omplin i potser seguir campiona d'Espanya. Per tant, no sabria decantar-me per una competició. El mateix que ara que hi ha dos xiquetes que se'n van a Madrid, no? Al centre de tecnificació, això per a vosaltres deu de ser un orgull, no? Clar. Perquè el treball que heu fet ha sigut impressionant i ells estan els fruits que teniu, no? Exacte. Són dos xiquetes que se'n van el dissabte i van a fer unes proves i, evidentment, clar, veure els noms de les dues xiquetes i del club, pues és un orgull i per a elles pues és una forma de, una motivació més que els ajuda. En aquestes dues xiquetes, hi ha alguna altra més que poguera arribar? De les que teniu així ara? Això ho diu tot per la progressió. La progressió, no? Perquè són xiconines encara, pues es depèn de la progressió. Sí que tenim ara a Patricia Pérez, que sí. Està ara en Madrid. En Madrid. Exacte. I aquestes dos que aniran a provar? A provar, exacte. Van a fer unes proves a veure per al conjunt júnior. Tenen possibilitats de quedar-se, Raquel? Com a tècnica, tu ho sabràs, jo no, però tu sí. Com a tècnic, clar, si van és perquè tenen... algo tindran quan van, no? La decisió ja és purament tècnica i ja tenen que elegir la seleccionadora els seus, si complixen els seus requisits. Si es queden... Però en principi, si estan convocades és perquè tenen part d'aquestes... Si estan convocades, estan convocades i preparades per estar allí. Exacte. Després, el que vinga, tindrem que esperar, no? Què diries a una xiqueta que voldria incorporar-se a la gimnàstica rítmica? Què li diria? El primer que li preguntaria és si li agrada ballar, si li agrada aprendre. Si li agrada ballar, si li agrada aprendre, la motivaria per a que ho provara. Després ja, pues, ja tenen que veure les seues condicions físiques i, claro, i uns ETCs que n'hi ha darrere. Però bueno, per a practicar no n'hi ha, simplement un poc de motivació i tindre ganes de provar-ho i listo. Perquè l'estètica tots dos són igual, tots dos no valdrien per la gimnàstica, sí o no? És diferent. A veure, una cosa és l'estètica a nivell selecció i una altra cosa és a nivell practicar l'esport. Practicar l'esport i aplicar a un nacional, el que és el físic no és un punt en contra. Val? Sí que igual les qualitats, una gimnasta ha de tindre uns requisits, ha de ser habilidosa, ha de ser flexible, ha de tindre també una ment psicològica per a saber tratar. Sobretot això. Va aprenent-se. I cadascuna va coneguent-se i també sabent les seues limitacions. Perquè es treballa molt la ment en aquest esport. Clar, és importantíssim. Perquè jo conec que les xiquetes de gimnàstica trauen bones notes en classe.
Sí, sí. I va lligar tot. Però no serà, per això dic que es treballa molt la ment, les tècniques també. Heu veuen això? Sí, sol anar lligat, com ha dit, una cosa en l'altra. Sí. Ve per la disciplina que s'ensenya, ve per l'organització, ve perquè s'entrenen moltes hores i han de saber organitzar-se, i ve perquè al ser tantes hores han de vindre perquè ho volen. Per tant, si ho volen han d'organitzar-se per poder aplegar a tot. I evidentment, el primer és l'estudi antes que qualsevol. Segur que de l'estudi, si un és un bon estudiant, pot viure això, i a lo millor de la gimnàstica no pot viure. No pot viure. Alguna vegada ha vingut, Raquel, alguna mare diguent-te, esta setmana no vindrà la meva xiqueta a entrenar perquè està castigada perquè estudia. Alguna volta t'ha ocorregut? En principi no sol, a nivells als de competició no sol, no n'hi ha hagut, no n'hi ha casos d'aquest aspecte. I nosaltres, si alguna vegada si ocorreguera o pot ocórrer, que és lo important, és que n'hi ha que castigar en l'esport, pense jo, perquè tenen, és molt favorable i té coses molt positives. Raquel Soria es marca un objectiu a lo llarg de l'any en el club? Clar, jo crec que cada temporada ens reunim l'equip tècnic i parlem més o menys dels objectius que volem aconseguir, ja no a nivell de medalles, sinó de cada gimnasta, de cada grup, de milloria, d'avanços, inclús hasta de hores o de material o de... Perquè les medalles venen si es treballa bé. Primer tens que treballar i formar-les bé per aconseguir les medalles. Si això no ocorre, difícilment es poden guanyar. Arriben els èxits, no? Perquè si es treballa bé el dia a dia, arriben els èxits. Pues no sé si vols afegir alguna cosa més de tot el que t'ha preguntat, Raquel. En principi, moltes gràcies. A tu. Per la vesprada. Ha sigut un plaer i continuem així. Que val la pena una tècnica que treballa per aquesta joventut i per aquests esportistes. Moltes gràcies. A tu. Pues bueno, en Raquel Soria, ha sigut un plaer tècnica, que tinguis tota la sort del món i gràcies. Bones festes. Igualment. I ja t'anem a despedir a Raquel Soria, sí, tècnica i coordinadora d'aquest meravellós club de gimnàstica rítmica del Montsapes. Nosaltres posarem el punt i final a aquest espai. Gràcies per la seva atenció i fins una altra.